molt contents, és el qual que ho fem. Cada any tenim gent que està repetint i gent nova. Hem fet un recorregut per Horta, Can Peguera, Nou Barris i tornar, diguéssim, a les places emblemàtiques d'Horta. Per nosaltres és molt important donar a conèixer la realitat dels llebrers i dels conillers perquè són maltractats envers el país i que hi hagi entitats com la Unió Esportiva Horta que ens ajudi a fer-ne difusió i a trobar camins per trobar-los una casa i poder fer la nostra tasca, la veritat ens ajuda molt. Primer, agrair molt a la Unió Esportiva Horta que ens hagin convidat aquest any i que siguem els beneficiaris del donatiu que han fet les persones que s'han inscrit. És una manera de donar visibilitat a tots els projectes que fem i també a la feina que fa la Unió Esportiva.